Benvingudes i benvinguts a un nou programa de Vull una resposta. El projecte independentista de l'Assemblea Nacional Catalana remarca que la independència no és un objectiu en si mateixa, sinó només un mitjà, una eina per construir un estat millor, un estat per tothom, més lliure, més democràtic, més just i més solidari. En aquest projecte inclusiu, obert a tothom i que alhora necessita de tothom per arribar a bon port, ha de tenir cabuda necessàriament la veu del moviment obrer en general i la dels sindicats en particular. Per això avui aquí a Vull una resposta volem parlar a l'entorn d'aquests temes amb dos destacats membres del moviment obrer. Tinc el plaer de presentar-vos aquí a la meva esquerra el senyor Ghassan Saliba, gràcies per haver vingut. Gràcies. Ell és nascut a Biblos, al Líban, resideix des de fa 34 anys a Catalunya, militant comunista, sindicalista i actualment responsable del Departament de Migracions de Comissions Obreres de Catalunya. I a la meva dreta, el senyor Diego Arcos, gràcies també per haver vingut. Ell és president del Casal Argentí de Barcelona, coautor del llibre Immigració i Sobirania i secretari de la sectorial del Moviment Obrer de l'Assemblea Nacional Catalana. Doncs benvinguts a tots dos i encetem una mica el tema. De fet, algunes vegades sembla com si moviment obrer i independentisme o moviment obrer i alliberament nacional s'hagin mantingut com separats. O, si més no, això és el que a molta gent li ha interessat. Això és així o no ha sigut mai així? Jo crec que no. Jo crec que si agafem la història del tema nacional en general, en Europa i en molts països del món, jo crec que el moviment obrer va estar sempre en la capçalera de la vida nacional. Exemple, en Espanya, en l'any 30, jo crec que en Catalunya el moviment obrer és la que va encapçalar tot el tema dels drets nacionals. Jo crec que i va sortir ahir els partits polítics aquí a Catalunya, sobretot, per exemple, la història del PSUC, està relacionat amb el tema de la lluita per els drets nacionals de Catalunya. I si agafem a nivell mundial el mateix, jo crec que abans de l'any 17 el debat que havia en el moviment obrer europeu sobre entre la mateixa socialdemocràcia, entre el tema de l'autodeterminació de les nacions, de los pobles i tal, que s'ha resolt al final a l'any 17 amb el reconeixement del dret de los pobles a l'autodeterminació, inclòs el dret a la independència o la separació. I jo crec que la primera Constitució de la Unió Soviètica l'any 17, que després s'ha canviat amb Stalin, etc. Modificar-se una miqueta, sí. Era el reconeixement de la independència d'Armènia, de moltes les repúbliques bàltics, etc. Vol dir que jo crec que, al contrari, el moviment obrer va estar sempre en la capçalera de la... Per què aquest interès en presentar-ho de vegades com antagònic? Jo vull afegir una cosa i respondre a això. La Constitució de la Unió Soviètica, que va ser la primera Constitució d'un estat obrer, que va debatre durant 2 congressos el problema nacional, justament la persona que va redactar els capítols de la Constitució soviètica fue Andreu Nin. Jo penso que és el polític i l'intel·lectual més important de Catalunya en el segle XX. Andreu Nin, dirigent del POUM, és el que va redactar de puny i lletra, debatent amb Lenin i amb Trotsky, tota la part nacional de la Constitució. I arran d'això és el gran teòric comunista del tema nacional. Per tant, ja hauríem de mirar una mica més als grans líders de l'esquerra de Catalunya, perquè no hi ha gaires països al món que hagin tingut com a un dels 10 dirigents més importants de la Revolució Russa a un català, en primer lloc. En segon lloc, a veure, n'hi ha interessos dels sectors empresarials i de la burgesia de monopolitzar la independència. Per què? Perquè un nou estat significa una nova Constitució i significa debatre-ho tot. Debatre el marc laboral, debatre com serà la legislació respecte de la propietat.
Per què només ha d'haver la propietat privada? No pot haver propietat col·lectiva, propietat participada... Serà un debat molt, molt profund. I, òbviament, hi ha sectors econòmics que voldrien una transició. Como decía el Gato Pardo, cambiar todo lo que haga falta para que no cambie nada. Y al Gato Pardo, al conde le van a preguntar, ¿pero cómo que no cambia? Dice, con que no cambien mis intereses, ya está bien. El moviment obrer sempre ha estat a la capdavantera de la lluita nacional. Tant és així que la UGT, que en l'època, i la CNT, fins i tot la CNT, eren els federalistes de l'any 30, que era la forma de ser independentista en aquella època. Però mireu, com va començar tot això? Això va començar amb la PDD, però també amb Arenys de Munt, amb la consulta. La consulta la van impulsar 3 persones. Tots 3 són treballadors i sindicalitzats. El senyor Mora, alcalde d'Arenys de Munt, treballador de l'educació, professor d'institut, afiliat a la Intersindical, que és un sindicat catalanista. Josep Manuel Ximenis, treballador de la banca, afiliat a la Intersindical, i un intel·lectual, el Jordi Bilbeny, que és un treballador. Tot això passa que lo van iniciar com a treballadors individuals. El gran canvi que hi ha en els últims mesos, i en això ha tingut un paper fonamental l'Assemblea Nacional Catalana i la sectorial, és que el canvi que hi ha en la societat, ara, els sindicats l'estan reflectint. Estan fent un reflex a nivell superestructural dels canvis que hi ha en la societat. Tot això arrenca potser, evidentment, després de l'11 de setembre, amb l'acord que l'Assemblea Nacional Catalana estableix amb els sindicats de cara a donar suport a la vaga del 14? Hi ha un antecedent força important. La manifestació del 10 de juliol, de rebuig a la rebotada de l'Estatut, aquesta gran manifestació, que és la més gran abans... del 2010, no? Sí, abans de la de l'Assemblea Nacional Catalana, que tothom diu la manifestació d'Òmnium Cultural, això no és així. Va ser la manifestació d'Òmnium Cultural, d'UGT i de Comissions Obreres. Perquè tota la negociació, aquesta que va fer un rifirrafe de si venien a ser polítics, tot això ho van negociar Comissions Obreres, UGT i Òmnium. Quan els sectors independentistes surten al carrer de forma massiva, convoquen a UGT i a Comissions Obreres perquè facin el servei d'ordre. I el servei d'ordre de la manifestació del 10 de juliol va estar garantit per 4.000 militants de Comissions Obreres i UGT. És a dir, quan totes les classes mitjanes i altes i tot independent surt al carrer, només pot confiar en l'organització sindical antecedent. I després, una cosa que hem treballat amb el Gassen és l'acord. L'acord que se signa el 7 de novembre, en el qual l'Assemblea Nacional Catalana arriba a un acord amb els sindicats convocants de la vaga, amb tots els sindicats. Si et sembla, crec que tenim un vídeo que és força eloqüent. Imatges que els nostres companys, si ens poden passar, que són unes imatges precisament d'aquest acord, no? Exacte. Doncs quan vulgueu ens passeu aquest vídeo. El sindical català de sempre hem vingut defensant que projecte nacional i drets socials són inseparables i han d'avançar junts. Per això el moviment sindical català va ser capdavanter en els anys del franquisme, com tothom ha reconegut sempre amb les lluites per les llibertats nacionals, perquè enteníem que sense llibertats nacionals era difícil també conquerir drets socials, i a l'inrevés, els drets socials eren la garantia de poder avançar amb llibertats nacionals. Des d'aquest punt de vista entenem que aquest acte d'avui és important. És important perquè deixa ben clar que no hi ha projecte nacional possible sense una garantia de drets socials, sense garantir que els drets de ciutadania, el dret a l'educació, el dret a la salut, el dret als serveis socials i els drets laborals, el dret a la negociació col·lectiva a Catalunya, els drets dels treballadors i treballadores de les empreses, sense això no hi ha cap tipus de projecte nacional possible. Per això, avui la vaga general aquesta ha de deixar ben clar que s'ha d'acabar amb les retallades de drets laborals i de drets socials, perquè si volem construir una Catalunya de la ciutadania la necessitem amb drets laborals a les empreses i socials a la societat. Crec que és molt important remarcar aquesta coincidència en què volem decidir la Catalunya que volem, la Catalunya nacional que volem i la Catalunya social que volem. No poden anar separades una de l'altra. Ens mobilitzarem també conjuntament els treballadors i ciutadans catalans per reclamar que s'acabin ja aquestes polítiques inútils i injustes de retallades de drets socials i laborals que s'estan fent al conjunt de la Unió Europea, a l'estat espanyol, però també s'estan fent a Catalunya i, per tant, els ciutadans, els treballadors i treballadores catalans estem cridats i quasi bé obligats a participar conjuntament amb la ciutadania europea, amb els treballadors europeus, a demostrar que volem que Catalunya tingui drets laborals i drets socials. Reconèixer l'exercici del dret a decidir per tots els sindicats
de Catalunya, això és molt important. És un pas molt important a nivell nacional, social però també nacional. I reconèixer que l'avanç nacional va lligat a l'avanç social per tots els sindicats també és molt important. Nosaltres hem valorat això. És a dir, hem valorat, no nosaltres ens han plantejat això, però ens han plantejat que hi ha hagut un canvi en aquest sentit per part dels sindicats i nosaltres ho hem valorat molt positivament i això és el que ens ha fet decidir. I això és el que ha d'entendre la ciutadania, és a dir, que anem tots junts perquè aquest projecte de nou estat l'hem de fer entre tots i sense els sindicats això és impossible. Un plec de reivindicacions d'una vaga inclou el tema aquest del dret a decidir aquí a Catalunya? Sí. És així? En la actualitat crec que sí, però jo crec que en la història, jo crec la història de comissions obreres, en la lluita contra la dictadura, per la democràcia, per les llibertats, i també estava el tema de les llibertats nacionals. I a partir d'ahí van ser comissions obreres com una expressió. Jo crec que el tema nacional estava present en el naixement de Comissions Obreres de Catalunya, per això es defineix com a sindicat nacional i de classe. Segurament en la lluita contra la dictadura, per les llibertats democràtiques i per els drets nacionals, s'ha ajuntat el tema social amb el tema nacional. I Cipriano García és un conegut líder sindical, és conegut també en la seva defensa en el tema nacional dels drets nacionals de Catalunya. Era un immigrant d'Extremadura que ha vingut a Catalunya, però estava en la lluita per l'Estatut del 78, etc. Jo crec que el sindicat, Comissions Obreres, en la seva trajectòria sempre va tenir en compte el tema nacional i va com una prioritat en el seu treball i acció sindical. Per això som dels primers sindicats que hem reivindicat, per exemple, un marc català de relacions sociolaborals. És molt important. O el tema del primer servei de normalització lingüística a nivell de Catalunya va ser el sindicat Comissions Obreres. Jo crec que era tractat d'una forma com tota la societat. El sindicat és un reflecte de la societat. Havia un moment, el tema nacional no era el tema del dia a nivell de la societat catalana, el mateix passava en el sindicat. Jo crec que amb el tema de l'ANC, la vaga del 14 de novembre, i abans de la vaga del 14 de setembre, i l'aposta també dels sindicats, comissions també UGT, per el tema del pacte fiscal, tot apuntava a una recuperació de la trajectòria del sindicalisme català. Quina importància té des que l'Assemblea Nacional Catalana donés suport, diguem-ne, a aquesta vaga? No, la importància és que no n'ha donat suport. L'Assemblea Nacional Catalana va adherir a la convocatòria. Jo vull ampliar una mica el que plantea Gassan. És a dir, Comissions Obreres de Catalunya té un àmbit jurídic diferent. La Comissió Obrera Nacional de Catalunya, jurídicament, en Catalunya, té una unitat que es confedera amb les comissions obreres. La resta d'Espanya, llevat d'Euskadi, tot Espanya tenen una comissió obrera. Euskadi i Catalunya tenen els seus sindicats i el mateix passa a UGT, en primer lloc. En segon lloc, jo crec que la importància de lo de la vaga significa l'obertura d'un camí perquè hi hagi una confluència del moviment obrer i del moviment independentista. No ens oblidem que en l'any 39 el gran fracàs de la lluita per la República va ser pels enfrontaments entre els partits de classe, CNT especialment, i els sindicats de classe, el moviment anarquista, la CNT, la UGT i Esquerra Republicana i els moviments independentistes. El gran fracàs de la República va ser que la classe treballadora i les classes mitjanes nacionalistes no van trobar una forma de funcionar conjuntament. La societat ha posat damunt de la taula que això no pot tornar a passar.
No és que nosaltres haguem inventat la sopa d'all, no. Si hem arribat a aquest acord és perquè per sota n'hi ha tot un canvi social molt important. I posaré un exemple. El text que vam elaborar en la sectorial i que vam presentar als sindicats, no va haver ni una esmena, ni de part de l'assemblea, una qüestió formal de que no estava ben redactat el títol, només això, ni de part dels sindicats. Per què? Perquè tothom tenia clar que donar aquest pas, que és un pas, encara hi ha tot un camí per tirar endavant, de que conflueix una confluència en una vaga general, que era la primera vaga general europea, és un canvi força important, i una primera vaga general que tenia la confluència de l'Assemblea Nacional Catalana, que feia 4 dies havíem organitzat la mani de l'11 de setembre, dels sindicats i de les federacions d'associacions de veïns de tota Catalunya. O sigui, la CONFAP i la FAP adhereixen, i la plataforma d'afectats per la hipoteca, la plataforma contra les retallades i se me queda una que no me'n recordo què era. És una vaga general en la qual ja no és una vaga només de classe. A més de classe és una vaga que agafa tota la societat. La plataforma de defensa de la sanitat pública. I la Unió de Pagesos, que no són treballadors, la Unió de Pagesos són petits empresaris. Estem parlant de que la vaga reflectia tota la societat agredida per les dues grans opressions i les dues grans injustícies. L'opressió social i l'opressió nacional. És un canvi importantíssim. Òbviament és un pas, és un esglaó. És un esglaó. Ara, la raó per la qual la sectorial van fer un balanç superpositiu és perquè, arran d'això, convoquem una reunió en Salt per crear un fòrum de debat per anar aprofundint això i, perquè tu